Ens adorem els estudis de Ràdio Montblanc perquè qui millor la sap explicar és la nostra companya Gemma Bufies. Gemma, bona tarda, bon dijous. Bona tarda, bon dijous. Escolta, avui hem preparat una entrevista en què ens anirem desplaçant pel territori. Això és el que li dóna sentit, el que ens vols explicar? Sí, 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 exactament. Aquest verb, el desplaçar, serà el fil conductor de l'entrevista que us tenim preparada per avui, perquè anirem fins a l'Espai Jove Quesse a Tarragona, que és on hi ha l'exposició Desplaçaments. Es tracta de la mostra dels projectes finals d'arts aplicades als murs de l'Escola d'Art i Disseny de Tarragona. I tenim amb nosaltres l'artista visual i professora de l'escola, la Núria Rion, i l'Anna Munté, que ella és una de les alumnes participants de l'exposició. Benvingudes a Carrer Major. Hola. Bona tarda. Bona tarda. Núria, tu, com dèiem, ets artista visual, contemporània, tu vius aquí a la nostra comarca, a la Conca, i ets professora de pintura i dibuix doncs, de l'Escola d'Art i Disseny. Avui, una mica, tu ens expliques què és el que han fet aquests alumnes no, de l'escola amb aquests desplaçaments. Doncs mira, l'exposició Desplaçaments és una exposició que es fa amb alguns dels projectes finals de cicle dels estudis d'arts aplicades al mur que estan a l'Escola d'Art de Tarragona. Mm-hmm. De fet, és una exposició que acostumem a fer o que ens agrada com a mínim perquè acostuma a ser la primera que fan els nostres alumnes amb un acabat més professional, per dir-ho de manera, a partir d'un projecte que ells s'han fet molt propi, que han decidit ells i que l'han conduït. Nosaltres els hem acompanyat, però és el seu projecte, diguem-ne, ja, no? Llavors, això és el que es veurà en aquest espai. És una selecció, perquè només n'hi ha 3 de projectes, l'espai no és molt gran, però és superinteressant i és una mostra del que fem a l'escola. De què va Desplaçaments? Desplaçaments, en realitat, és una paraula que l'hem triada perquè tots 3 projectes parlen de coses que es mouen, d'alguna manera. Ara, si l'Anna us explica el seu, entendrem un. Els altres 2 també, però cadascun des d'un punt de vista molt diferent. No sé si vols que t'expliqui cadascun una miqueta o... Bueno, si vols entrem en matèria, ja que tenim a l'Anna, doncs li podem passar el micro, no? I hola, Anna. Hola. Escolta, tu ets una de les 3 seleccionades per aquest espai que, com deia la Núria, doncs és un espai petitó i, clar, tots els alumnes no hi heu pogut mostrar el vostre projecte. Sí. Com es diu el teu? De què va? El meu es diu Unió del Compte amb el Pla i tracta sobre la història del meu avi mater, que ell era d'un poble originari de la Terra Alta, Prat de Comte, i que va migrar a Vilaplana, que és on ara vivim. I, bueno, he volgut explicar una miqueta doncs, aquesta història, d'on vinc jo, de les meves arrels, del meu origen, de la terra, ja que bueno, estem molt lligades amb ell, amb aquesta terra, i ell ens va transmetre aquesta estimació i jo doncs, també ho he volgut fer. I, ha bueno, no digues, digues, que jo et veia així callada i dic, anem-hi. No, dic que bueno, el que vaig fer va ser una recopilació de fotos de diverses generacions i les vaig voler transferir en una tela, que era de la meva àvia, i bueno, també cosir-ho amb ella, juntament amb la meva mare, per així doncs, ser 3 generacions en la construcció d'aquesta tela, per poder doncs, dipositar els 2 espais, que és Vilaplana i Prat de Comte, aquests 2 espais antagònics doncs, que volia que convisquessin en un mateix entorn. Mm-hmm. Com es trasllada? No? Perquè els que no som artistes, a vegades és complicat. No? Com imaginar, com deia la Núria, desplaçaments? Això, desplaçaments, donen lloc a aquesta unió del compte amb el pla. Sí. I després es materialitza en les fotografies. Com vas viure aquest procés creatiu? Doncs, a veure, la Núria també va ser una part important perquè em va ajudar molt a com poder enfocar doncs, aquesta idea que jo tenia prèvia, perquè sí que jo el que volia era doncs, tractar la història del meu avi mater, els meus orígens, les meves arrels, però tampoc sabia gairebé com plasmar-ho. I ella em va ajudar i, doncs, com molts cops feia a casa de la meva àvia i miro moltes fotos i la meva àvia doncs, abans cosia, doncs creia que era com que era important doncs, agafar imatges d'aquestes i transferir-les a la tela. I després, aquesta tela ja transferida i cosida amb imatges, portar-la als 2 espais, que és Vilaplana, lligada entre dos olivers, fer una instal·lació i gravar-la, i després també portar-la a Prat de Comte, al poble originari del meu padrí, i també lligar-ho entre 2 ametllers, que és com l'arbre predominant de la terra, i també gravar-ho. Mm-hmm.
hi ha un codi QR, no?, en els projectes dels alumnes, dels tres alumnes seleccionats. Jo avui mirava el teu vídeo en què es veu com estàs cosint amb l'àvia. Sí, sí, perquè ella també va ser com un punt molt important perquè vam dir, va, ho cosint també amb una màquina antiga d'aquestes a pedal i clar, jo al principi doncs no l'havia fet anar mai i la meva àvia doncs m'ha ensenyat a cosir, cosa que ha fet doncs que m'agradi molt i doncs es veu com al vídeo comencem les tres generacions, la meva àvia, la meva mare i jo, cosint a mà i després al passar-ho a la màquina doncs es veu com primer és la meva àvia la que m'ensenya, després jo ho aprenc amb ella i al final doncs ho acabo fent jo tota sola. Aquest viatge, a vegades entrevistem, no, Eduard? L'altre dia entrevistàvem algú que ha fet un llibre també buscant la memòria del seu besavi, sí. No? I avui, doncs l'Anna ens explica també aquesta recerca d'aquesta memòria familiar. Al final, és un viatge per tota la família, no, Anna? Sí, realment doncs, ha sigut molt important perquè és un tema doncs, que ens tracta de prop i que ho tenim molt arrelat a nosaltres i doncs, el fet de poder fer aquest treball, sentir-me tan orgullosa i que la meva família també m'hagi ajudat, doncs per mi també encara li dona més significat i molta més emoció i més sentiment. Anna, i què és el que ha dit la família? Clar, s'han involucrat, ara ho deies, hi ha hagut aquesta unió per tirar endavant un projecte, el teu projecte. Què els ha semblat què t'han dit? No sé si hi aneu sovint a Prat de Compte o no. Això us ha propiciat, doncs, de fer aquest recorregut cap a la Terra Alta i poder trobar la gent del poble. Sí, és que des de sempre sí que el meu avi doncs, ens va ensenyar, ens va transmetre molt aquesta estimació cap a aquest poble i sí que bueno, es va morir fa uns anys i doncs, el fet de la seva mort també va fer que ens arrelessin molt més encara aquell poble perquè al pujar allà el sentim més a prop nostre. I doncs la meva família doncs, van estar molt contents i van ser un suport molt important i em van ajudar molt i em van impulsar molt. Sí que ells sempre em diuen, doncs, jo d'art no entenc, no entenc massa bé què és el que estàs fent, però em van ajudar molt i era molta feina i molts cops, ai, que no arribarem, ai, que no ho tindrem per l'entrega, però la veritat que no sé, em van ajudar molt i sense ells jo no sé si potser ho hagués pogut arribar a tirar endavant del tot. Quan expliques el teu projecte, parles de que hi ha aquesta unió de dos espais antagònics. I jo pensava, deus haver vist que l'art és aquest espai en què és possible tot. Sí, sí. És que des de petita ho he vist que realment no, l'art te deixa com un ventall molt obert de possibilitats on tu doncs, pots fer possible allò que vols que ho sigui. I m'ha ajudat a mi doncs, que aquests dos espais al final els tingui en un mateix entorn, en un mateix espai com és aquesta tela i que realment doncs, és això, la puc traslladar a Prat de Compte i la puc posar allà i veure com s'ajunta, s'uneix amb l'entorn, igual que a Vilaplana. L'obra podríem dir que ara està acabada, no? Perquè t'imagino buscant aquesta selecció de fotografies familiars. Totes he vist que són en blanc i negre, no? Perquè això, el passat, present i futur de què parles que s'uneixen, havien de ser en blanc i negre. Sí, sí, sí que algunes, doncs, les més recents, doncs, que hi ha la meva mare, quan es va casar, o algunes de color, sí que les vaig passar en blanc i negre, però sí, les vaig agafar i les vaig transferir, doncs, amb la tècnica de gravat i bueno... Núria, li passem la paraula a la Núria perquè m'agradaria també que sentissis així en primer pla la valoració que tu fas, no? D'aquests joves alumnes que venen potents, no? Amb aquestes ganes d'indagar, de fer servir l'art com quelcom més que una cosa estètica. Clar, és que és el que veieu ara amb l'Anna, no? Que amb aquests projectes, normalment, i els que més bé funcionen, són perquè estan treballats des de dintre, saps? Tenen una implicació personal important, ja sigui en el cas de l'Anna, no? D'orígens familiars, parla de la seva memòria a nivell familiar i la projecta cap endavant, se la fa seva, no? La relaciona amb un territori. Les altres dues no parlen des d'una vessant tan personal familiar, diguem-ne, però sí que tenen un compromís important d'alguna manera i llavors és quan realment funcionen i creixen i ells s'involucren fins al fons. A Desplaçaments el que voleu és interpel·lar, voleu generar diàleg, no? Que no ens deixi indiferents com a espectadors. Clar, fixa't que abans comentaves, no?, els codis QR. Per nosaltres és important que s'entengui el procés de treball que s'ha seguit, no només que entris a un espai i vegis potser un quadre, hi ha alguns que es concreten en quadres, d'altres que es concreten en
potser amb una videoprojecció o tot un compendi de coses, però realment que es pugui fer visible tot el procés creatiu que hi ha abans, no? I aquestes coses que les coses no surten del no-res, sinó que hi ha un treball al darrere i hi ha tot un procés que intentem que es faci visible. En aquest sentit, Núria, què diu l'espectador? L'exposició es pot veure fins al 31 de març, està oberta des de principi de mes. Què diu la persona que ve a conèixer aquestes obres? Perquè normalment quan ens desplacem o quan anem en una mostra, no podem contemplar com l'artista està treballant. Se'ns presenta una obra acabada. El fet de veure tot el procés, quins inputs genera? Jo crec que ajuda a que la gent hi arribi més. Tot i així, cada vegada més, no ho sé, almenys es fa més visible aquest procés. No a tots els àmbits, potser, i tot depèn d'on tu vagis. Al final, les exposicions, el món de l'art, qui hi va també és perquè té un interès, d'alguna manera, no? Vull dir que és com tot. Si tu hi vas predisposat, pots entrar més, pots entendre més. Però, bueno, no, entendre no seria potser la paraula, sinó seria connectar d'alguna manera o apropar-t'hi. Entenem l'art més com una manera d'indagar, de conèixer, de connectar les persones, de connectar amb conceptes, amb idees, m'entens? No és només allò mostrar el que a mi m'ha semblat bonic, te l'ensenyo i ja està. Ho veiem més com un procés més de... no ho sé, això que et dic, no? Doncs de connectar i de donar a conèixer coses, però no mai des d'un pedestal, diguem-ne. Exacte, a vegades veiem l'art, no? Com si un neix i ja té totes les dots artístiques, no? Anna, això tu ho has desmitificat perquè darrere d'una obra artística o darrere d'un artista hi ha molta feina. Sí, molta. I molts cops, potser a vegades, tu mateix tampoc la pots arribar a assolir tota. Tu, Anna, pensaves, si no hagués sigut potser també, no? Gràcies a l'ajuda d'aquestes professores, d'aquests mentors que diríem, no? Que tenen tot aquest bagatge darrere, t'has arribat a sorprendre del que has pogut arribar a fer després del cicle formatiu? Home, la veritat és que sí, perquè m'han ajudat molt doncs, a poder-me desenvolupar jo mateixa, a trobar eines, trobar tècniques, trobar disciplines amb les que jo me pugui arribar a sentir còmoda i a desenvolupar-me. I sí que sense tot aquest professorat i tota aquesta ajuda, doncs jo sola no sé si hagués pogut arribar a assolir i aprendre tots els coneixements que ho he fet gràcies al cicle. Avui tenim la sort doncs, de tenir l'Anna Munté, però hi havia dos altres artistes, que són la Rosa Díaz i l'Isaías Areny. Núria, explica'ns una miqueta aquesta interpel·lació que fan a qui visita l'exposició. De què van les seves obres? Us faig una pinzellada. La Rosa Díaz és una noia, una artista de Santa Coloma, també és de la Conca, i ella treballava amb una peça que parla molt de territori, de fet, perquè el seu punt de partida és l'incendi forestal que hi va haver l'estiu passat a Santa Coloma, als boscos de la zona. I realment la peça que presentava, que són dos teles molt grans, força grans, dos quadres, els va crear, els va treballar directament en el bosc a partir de fer una acció amb els arbres cremats, no?, que tenen tot el carbó que pinta realment. No? El carbó és un material clàssic del dibuix i la pintura, i en aquest cas feia servir el carbó natural sorgit a partir del foc. I ella parlava sobre tot això, sobre el moviment del vent, de com pot ser destructiu però pot ser creatiu alhora, no? Una mica tot això. Molt poètic. I després hi ha el treball de l'Isaías, que és de Targa, l'Isaías Areny, que és un artista que acostuma a fer bastant treball de pintura mural, de mur, d'art urbà, i ell treballava a partir de... Bueno, li interessava com connectar amb persones immigrades, conèixer les seves històries i poder-les traslladar d'alguna manera. Es va proposar amb ell mateix doncs, de fer aquesta connexió, que ho va fer a partir d'un menjador social, el menjador social de Bona Vista, va connectar amb una sèrie de persones, les va entrevistar, les va conèixer, i la seva intenció era com fer-los un retrat pictòric, però a partir de les sensacions i les emocions que li havien traslladat a partir de l'entrevista que els havia fet.
Quedem-nos amb la informació de servei. Aquestes tres obres, aquesta exposició Desplaçaments, es poden gaudir fins al 31 de març a l'Espai Jove GSC de Tarragona. Núria Rion i Anna Munté, moltíssimes gràcies avui per compartir amb nosaltres aquests minutets i explicar-nos-ho. Moltes gràcies a vosaltres. Això mateix. Que vagi molt bé. A veure si l'aneu a veure. I tant. La recomanarem. Mira, tenim encara fins al 31 de març i com que disposem d'agenda diària, de ben segur que podrem incloure-la encara en més ocasions al llarg dels propers dies. Gràcies també, Gemma Bufies. A reveure. Fins demà. A reveure.